mateix no, però tinc la intenció de fer un màster en el futur. Vaig crear una empresa cooperativa de consultoria dedicada a la consultoria econòmica, jurídica i financera en l'àmbit de l'economia social i treballo allà des que vaig sortir de la carrera. Volia desenvolupar una carrera tècnica vinculada al món de l'economia, però que em donés també un àmbit més global, un marc teòric més del que em donava, per exemple, ADE, no? I potser no tan polític com sociologia o ciències polítiques, i no tan merament tècnic com ADE, i em semblava que economia era com el punt mig i que em donava possibilitats de sortides. Crec que té moltes, des d'auditoria, comptabilitat, fiscal, business intelligence, té moltíssimes, perquè realment a economia no ens especialitzem massa en res, sinó que toquem un munt de pals diferents, no? I després això fa que després necessitis formar-te una mica més, però t'obre com moltes portes, toques com moltes cosetes, llavors té moltes sortides d'economia. Personalment no tenia unes expectatives gaire clares, simplement en el desenvolupament de la carrera pensava que patiria una mica en la part més de números, d'economia, d'estadística, de mates i de més, i que m'agradaria les parts vinculades a història econòmica, economia política, macro, que realment va ser així. No tenia una expectativa molt clara del que passaria. Quant a sortides professionals, realment pensava que les sortides, l'expectativa que tenia d'àmbit professional, pensava en alguna cosa una miqueta més gris, que no m'agradava, pensava en alguna cosa una mica més com burocràtica, un treball a banca o alguna coseta així, la veritat. Des del punt de vista personal, les expectatives es van complir. La part de matemàtiques i més de números, em va costar una mica més, i potser la forma de fer les assignatures m'agradava una mica menys i de més, per tant això es va complir, i tot el que està vinculat a economia política i història econòmica em va al·lucinar. I des del punt de vista de les expectatives professionals no s'ha complert, perquè pensava que trobaria només, que tindria opcions en coses com molt més així grises, com deia, i finalment he pogut fer una altra cosa totalment diferent. Sí, m'esperava la carrera més o menys així. Ja estava escollida, de fet, per això, per aquest punt mig entre marc teòric i una mica més general i la part pràctica. M'han preparat per la vida professional? Crec que sí. No sé si està fet a posta, però el fet que el rati, per exemple, a les aules sigui tan gran et fa que t'hagis de generar una certa autonomia i com treballar per objectius, perquè no tens una tutorització tan arrelada a tu com a altres universitats, que això, en forma de treballar, et prepara molt per lo que després és la vida laboral. En lo tècnic concret, potser amb una tutorització una mica més vinculada a tu, aniria millor per lo acadèmic, però per lo professional jo crec que aquest grau d'autonomia va molt bé. A l'acabar tenia dues alternatives, les dues m'agraden. Ara hauria de dir que la millor feina és la que faig, que és a la meva pròpia empresa, però tenia aquestes dues alternatives que les dues m'agradaven molt, que una és dedicar-me en el que he estudiat a l'àmbit de l'economia social i solidària, que a mi em sembla una molt bona sortida. L'altra era en l'àmbit acadèmic fent història econòmica, que tenia aquesta opció de fer el doctorat d'història econòmica i era una cosa que m'interessava molt, però les dues coses alhora no podien ser i va acabar sent aquesta. Però les dues em semblen dues molt bones sortides. El món acadèmic en l'àmbit econòmic m'agrada molt també. Doncs al llarg de la carrera sembla que és una mica difícil, no? Com arribar al final, però són 4 anys, és diferent que quan estàs al món laboral, que tens com un incentiu cada final de mes, que és la teva nòmina, i aquí això no passa, vas traient els exàmens a poc, però el gran incentiu és com al final dels 4 anys, no? que ja treus la carrera complet i costa com una mica, no? Fer tot aquest procés, però sí que és cert que a les carreres que es donen a aquesta facultat tenim una facilitat d'inserció laboral, de trobar feina molt gran, hi ha moltes possibilitats de pràctiques, les pràctiques són pagades i els companys amb els que he fet la carrera estan tots treballant des del minut d'acabar la carrera, per tant, com a mínim els d'economia ja bé. Per tant, per aquí que sigueu conscients d'això. Com a consell, sobretot pels que han fet economia, que com toquem tantes cosetes, que durant 1 o 2 anys
us dediqueu a provar coses. Si no teniu clar prèviament el que us agrada, si ho teniu clar, pues endavant, però si no ho teniu clar, que proveu, que agafeu diverses feines o diverses estàncies de pràctiques per provar que us agrada, perquè hi ha coses que són totalment diferents, des d'anàlisi de dades fins comptabilitat, temes de fiscalitat, auditoria, el que sigui, no? I per tant que proveu una mica fins trobar realment el que us agrada, que després sí que teniu anys per explotar-ho i per seguir estudiant i especialitzar-vos a partir d'aquí. Per tant, el meu consell principal seria això, que toqueu diversos pals per veure realment quin us agrada, que ja tindreu temps d'estar-vos quiets al mateix sector per tota la vida.